Trobo que ha sigut una temporada molt bona per part de tot el club de rem, perquè ens hem pogut classificar els 3 equips en el Campionat d'Espanya i avui estem aquí celebrant el Campionat de Catalunya i les millors classificades han sigut les noies, que han fet un quart lloc i que passen a la final, i nosaltres, tant el sènior masculí A i B, hem tingut problemes de baixes, hem tingut que agafar reserves i aquí se'ns ha desmuntat una mica tot l'equip i hem tingut el hàndicap que a primera hora ens ha bufat molt el vent i això ens ha acabat de matar. Han tingut que parar la regata per culpa de moviment de bolles i el vent ha parat i les altres sèries han pogut fer millor temps. I per part dels veteranos acaben de fer ara la regata, a veure com han quedat, però espero que estiguin en una quarta o una tercera posició. En segon lloc sembla que entrarà Arenys està ara pujant, els capgrossos s'esforcen, però la distància ja no els hi dona com per a poder recuperar. Entra Arenys ara, seguida dels capgrossos de Mataró. Un fort aplaudiment. Està molt animat el club, sobretot les noies, que van començar molt malament i cada vegada han anat agafant un ritme, i això dona motivació, i motivació per l'any que ve perquè puguin continuar i buscar més gent, que em sembla que amb aquestes regates la gent s'està animant i segurament que l'any que ve podem augmentar la plantilla. Avui és el dia que gairebé acaba la temporada, com a mínim pel que fa a Catalunya. Ara estem a punt d'acabar el Campionat de Catalunya aquí a Amposta i bé, els resultats fins ara, excepte les noies, han sigut bastant mediocres i esperem que l'any que ve això ens serveixi d'experiència i puguem apretar una mica més els entrenos i amb la serietat de la gent perquè les coses vagin més bé. La part positiva és que hem participat a totes les regates, que hem portat sempre tots els equips, 2 sèniors masculins, un sènior femení i un veterà, i que a poc s'està fent pinya al voltant del Llagut i que, bé, a veure si finalment som realment un club que anem tots a l'una i no cadascú pel seu costat. La història del Llagut, quan va començar, com Arenys va començar, era més en plan festa major. Les regates es celebraven al marc de les festes del poble i era un complement a la festa. Ara, avui, cada vegada més, les regates són un esdeveniment important, esportiu, i que els equips venen molt ben preparats. Sí, que jo crec que ho hem fet molt bé, noies. Sí o no? Sí, sí, molt bé, molt bé. Quartes, qui ens ho havia de dir? Vam començar últimes, reines? Quartes de Catalunya. No teníem cada penúltimes. No teníem res més a fotre, venia la mà. I ara, mira, quartes, amb 4 dits. Bueno, l'any que ve estarem allà, amb la NBA. Tremola, Ja hi estem. Bueno, reines, que estic cansada, va. Vinga, va. Adéu, adéu.